esteu? Benvinguts a La Finestra un dia més. Avui aquest espai cobrim a Olot Televisió per explicar-vos què passa a casa nostra. Ens porta a mirar cap al barri vell d'Olot, al nucli antic, i especialment un dels seus motors d'activitat associativa i cultural. Parlem del Núria Social, que després de 2 anys torna a començar una nova temporada d'activitats i de programació cultural estable, que avui comentarem amb la Marta Riera. Marta, benvinguda. Hola, gràcies, Paula. Què creus que aporta el Núria Social, ara dèiem, a l'activitat cultural de la ciutat d'Olot? Bé, nosaltres el que volem és complementar l'oferta que hi ha a Olot, que és un municipi superactiu a nivell cultural, però pensem que podem aportar unes propostes una mica des d'una cultura de base i una proposta que combina aquest oci i cultura, no? I acostar, sobretot, que és un dels nostres principals objectius, la cultura a un públic molt ampli, que això potser ve i quedes amb els amics a prendre alguna cosa, però a més tens una proposta cultural allà, tant d'arts escèniques com de música, de la qual poder gaudir. I acostar-nos una mica a també una franja d'edat potser més o menys jove, diguéssim, i descobrir, diguéssim, noves propostes culturals, no?, a la població d'Olot, amb una regularitat setmanal, en aquest cas, en el cas dels divendres al Núria. Els divendres al vespre al Núria, vosaltres decidiu tenir una programació estable, de fet, en plena pandèmia, i en aquest temps podríem dir que tot això ja s'ha estabilitzat en el calendari, en el públic també, i espera els divendres la gent al Núria? Pensem que sí, crec que hem tret una mica com bona nota en el sentit de superar una època tan i tan complicada com ha sigut la pandèmia. D'alguna manera el nostre objectiu l'any passat era mantenir-nos i consolidar una mica aquesta proposta, que aquest any sí que sentim que s'ha consolidat amb un públic bastant fidel, i també a la vegada amb cada proposta ve gent nova, públic nou, que això realment és una cosa que ens fa molt feliços, perquè el que volem és això, que fer una diversitat, diguéssim, d'oferta que pugui acostar-se a diferents tipus de públics. Una diversitat que combina tant propostes locals com noves, com potser altres noms més coneguts, no? Això també ho busquem. Exacte. Amb els criteris de programació el que busquem és una mica això, no? Tenir un equilibri entre propostes locals i donar suport a propostes emergents i del territori. Estic parlant de territori i província de Girona, en aquest cas, i després propostes de fora, a vegades també noms més coneguts, que permetin un acostament d'un públic també més ampli, que ja té referents. Però sobretot el que volem és crear bones experiències, aleshores que la persona que vingui senti, ostres, que el Núria sempre hi fan alguna cosa que és bona o que val la pena per una raó o per altra, i que també sobretot que et sorprendrà, ja sigui per llenguatge, per la posta en escena, pel que sigui, hi hagi una sorpresa, i també reflectir una mica la diversitat que tenim a nivell social. Han vingut propostes també per tots els públics, d'orígens diversos, que representen cultures diferents també, però que conviuen al nostre territori. I en aquest sentit tenim un compromís també social, de posar uns preus populars que facin que sigui fàcil accedir al Núria i a les nostres propostes, això, fer propostes atractives, realment, i amb el temps anem coneixent també una mica el nostre públic, anem coneixent també millor el nostre ecosistema, ens enxarxem amb altres iniciatives de la comarca, que ha sigut un dels objectius d'aquesta temporada, ja tenim consolidat una mica el projecte, més o menys, i llavors ara el que volem és sumar i sumar esforços, que pensem que és molt multiplicador. De fet, abans de parlar de música i arts escèniques, aquests dies ja ha començat la programació de primavera amb diferents cicles al Núria. Exacte, correcte. Nosaltres fem una programació que és els divendres al Núria, que és cada divendres generalment a les 9 del vespre, i després fem l'Ull Viu, que és un cop al mes, que és cinema social al Núria. I a vegades surten col·laboracions especials, com és en aquest cas un cicle que comencem aquesta setmana, dimecres i dijous, que és el cicle Arcadi Oliveres, que és una proposta de la coordinadora d'ONGs de Girona, i el que hem fet nosaltres és acollir la part com d'economia, aquest activista que va morir l'any passat, que és un referent per als moviments socials. El que volem és una mica donar veu amb 2 documentals, el dimecres passem Ja no és tan fosc, per conèixer una mica qui és aquesta persona, per qui no la conegui, i debatre una mica sobre la seva figura i el seu pensament, i l'endemà, el dijous, fem la sessió de l'Ull Viu de l'abril amb la pel·lícula La justa de trama, i tractant el tema del cooperativisme. Llavors hem convidat, a part del director de la pel·lícula, que estem molt contents que pugui venir, que és Manuel Carrillo, venen també cooperatives locals que ens parlaran de la seva experiència. El documental va sobre una cooperativa a Brasil, de cotó, que va acabar sent un motor econòmic fort des d'una perspectiva diferent a
potser la de l'empresa més neoliberal, sinó una perspectiva molt més comunitària i col·lectiva. I tenim exemples d'això al nostre territori, no? Aleshores vindran a parlar doncs, la cooperativa Verm Tallat, la cooperativa Petit Plançó, vindrà també el Mas La Sala del Ripollès i Resilience Earth, que és una proposta més que viu, diguéssim, a dintre del Núria Social. Per tant, dins d'aquest objectiu de l'Ull Viu de vincular temes globals al territori. El maig, què hi haurà? Perquè encara continua, l'Ull Viu ja el teniu en marxa, tant el maig com el juny, que tindreu una novetat, també. Correcte. El maig farem cinema d'autor i tractar una mica el tema de salut emocional, que ens sembla també un tema molt silenciat en general i que després de la pandèmia ens sembla també com molt rellevant posar-hi una mica el focus. És una pel·lícula que es diu Ainhoa, jo no soy esa, també tindrem a la directora que vindrà i també tindrem iniciatives locals com és Altrart, que és una organització que es dedica doncs, a través de l'art-teràpia a tractar temes de salut emocional i alguns altres experts en psicologia, psiquiatria, per tractar una mica doncs, aquest tema, no? Des de la ficció en aquest cas. I finalment, llavors, al juny teníem dubtes de veure on acabàvem aquesta programació, perquè sabem que l'estiu és a prop i tothom té ganes de carrer i d'estar a la fresca. Llavors van decidir doncs, fer un cinema a la fresca. Això és una proposta d'Acció Cinema, que és un projecte de la Generalitat, que també ho fem en col·laboració amb Terra Agullut Film Festival, i el que farem és portar una pantalla a la plaça del Carme, vale? O sigui, treure, diguéssim, la pantalla fora, i oferir una activitat gratuïta, que serà una selecció de curtmetratges que tractaran temes que hem estat, diguéssim, tractant al llarg de tot el programa des de l'octubre de l'Ull Viu. Aleshores, són temes que tenen a veure doncs, amb el racisme, amb el medi ambient, temes diversos al gènere. Llavors, és com una mica una selecció, per una banda, per sobretot ficar a l'abast aquest cicle l'Ull Viu a nivell social i que sigui realment accessible a tot el barri vell i a Olot i a la comarca, i per altra banda, d'alguna manera, donar a conèixer el projecte, perquè la nostra intenció doncs, és continuar la temporada que ve amb les propostes de l'Ull Viu. Obert a tothom. Quin dimecres o dijous de juny serà aquesta última? En aquest cas ho farem un dissabte, justament per facilitar que pugui venir més gent, perquè sabem que entre setmana pot ser més complicat, i fem una programació especial que serà el 4 de juny a 9:45 del vespre. Anem a la música. Sí. De fet, ja ha començat amb música aquesta programació de primavera del Núria Social, però aquest proper divendres 29 en tenim un altre exemple, en aquest cas electrònica. Exacte. Mira, doncs aquest divendres ve Mogambo Live, que és una proposta molt original que fan, ells són del Berguedà, són dos components i fan música electrònica, però a sobre també hi fan música en viu, amb veus, trompeta i bateria en viu. Aleshores tenen un estil una mica retro, que ens recorda una mica els anys 80, però a la vegada amb unes bases electròniques, i és una proposta original, diguéssim, festiva i com d'un nou llenguatge a nivell musical. S'agraeix ara ja poder gaudir sense mascaretes i sense limitacions de moviment a la sala. La propera proposta, de fer la primera del maig, el dia 6, el divendres, és una proposta radicalment diferent, totalment intimista i, a més, que porta a Olot un artista que ja ha passat per la ciutat, però que té nou material per mostrar, no? Exacte. És Ferran Palau. Ferran Palau, que ve, en aquest cas, ell tot sol, llavors vem una proposta també com diferent i adequada doncs, a la nostra programació i al nostre espai. Estem supercontents que vingui Ferran Palau i sabem que serà una proposta doncs, segurament que segurament omplirem. Us recomanem comprar les entrades aviat perquè aquest últim trimestre hem tingut varis sold outs i llavors no volem que la gent es quedi sense. Que s'afanyin els fans de Ferran Palau, que vulguin ser el Núria, recordem el 6 de maig. I el següent divendres, de fet, una preestrena de la Fira Tàrrega que la podrem veure a l'escenari del Núria Social. De què es tracta, Marta? Correcte. La companyia Rúbrica és una companyia local que aquest any té suport a la creació de Tàrrega, és a dir, que ho produeix aquest espectacle, i el que volem és donar aquesta oportunitat doncs, de provar en públic un espectacle que preveiem tindrà després un recorregut probablement nacional i internacional amb un artista emergent, no?, que és l'Ignasi de Companyia Rúbrica, i veurem aquesta proposta de teatre gestual que l'acollim al Núria. De fet, a Mars Escèniques també amb aquesta mateixa idea, no?, de la diversitat, tant propostes potser més còmiques com més experimentals. Correcte, en aquest cas és una proposta més per a tots els públics, que les fem a les 8 del vespre per facilitar doncs, que puguin venir també famílies, però a la vegada és una proposta, doncs, quan diem per tothom, doncs per tothom, no? Estem repassant el calendari del Núria Social, tot això ho podeu trobar i comprar les entrades a la seva pàgina web, que nosaltres ho anem repassant per dates, però evidentment més informació i entrades a la vostra pàgina. 20 de maig, Marta, una altra beguassa, en aquest cas femenina, la que potser molts garotxins tindran la sort de descobrir, no? Sí, correcte. El divendres 20 de maig.
Bueno, Iris Decó, no?, és una artistassa que jo crec que ens sentirem molt parlar, no?, del soul, de l'R&B, i doncs ve amb aquesta proposta que jo espero que realment això doncs tingui una bona rebuda. Jo crec que sí, ha estat a Figueres, ha estat a diversos llocs de la comarca i pensem que en sentirem parlar. I també una de les coses que volem al Núria és doncs mostrar, no?, treballs que potser encara no estan super consolidats, però que nosaltres preveiem que seran, diguéssim, artistes que donaran que parlar. Per tant, ser altaveu també de la qualitat musical i teatral també, que l'última proposta serà de escèniques més encarades al Clown, no? Potser, per tant, també sí, per tots els públics, el sí, 27 de maig. Exacte. Aquest és un espectacle que vam programar a l'inici de la pandèmia, en plena pandèmia, i degut a les restriccions vam haver de cancel·lar. Mm. Aquest artista té un peu aquí a Banyoles, però després també viatja molt. Aleshores no el vam poder reprogramar en el seu moment fins ara i estem molt contents que vingui amb el Niu, que és una proposta de Clown poètica, amb humor i per tots els públics. Això serà el 27 de maig i el comiat d'aquesta programació, podríem dir, la traca final per l'estiu, a part d'aquesta projecció de curtmetratges que comentàvem abans, serà també electrònica. Bé, abans d'això tenim a l'Andrea Díaz, que el dia 3 de juny ve amb una proposta de teatre d'objectes. Mm. Andrea Díaz és una artista que a més ha treballat amb Xavier Bovés, que per la gent que coneix una mica d'arts escèniques sabem que és, bueno, un gran mestre de les arts escèniques i el teatre d'objectes, que ha treballat al Teatre Nacional. Ell li ha fet la mirada externa d'aquest espectacle que es diu Mar, i això és una proposta molt original en què canviarem la disposició del Núria, diguéssim, en aquest cas, per acollir un públic al voltant d'una taula. I no explico molt més perquè és una sorpresa, però un llenguatge... L'Andrea és una persona amb un llenguatge visual, una artista mig plàstica, mig escènica, llavors també una proposta molt original i de molta qualitat. Per tant, no us la perdeu, l'Andrea Díaz, sí, el primer el divendres de juny, és així? Sí. Sí, Marta? I ara sí que, clar, ara sí la que comentaves de la festa final, que aquesta vegada no la farem en divendres, sinó la fem el dissabte 11 de juny, perquè el que hem fet és coordinar-nos amb Nibiru, que és una associació també que es dedica, doncs, a organitzar esdeveniments de música avançada i música electrònica, i hem volgut sumar esforços, doncs, en aquesta direcció que tenim de fer xarxa, de potenciar els projectes uns entre els altres, i ells fan el parc electrònic, el parc nou aquell dia, aleshores vam torna decidir... Torna després, crec, de l'aturada pandèmica. Exacte, amb moltes ganes, i nosaltres amb moltes ganes de donar-los suport. Vam dir, doncs, nosaltres que l'any passat ja la festa final del Núria va ser un esdeveniment així molt festiu i molt divertit, sumar esforços, i nosaltres serem la continuació del parc electrònic, doncs, al Núria, amb dos discjòqueis sorpresa, amb una activitat gratuïta, és a dir, en aquest cas no hi haurà entrada, i una mica celebrar l'estiu que arriba i aquest fi de temporada, doncs, que en general estem molt satisfets de com ha anat abans de la pausa de l'estiu i ja fins l'octubre que tornem. Sempre n'hi ha de motius per celebrar i per gaudir de la cultura. El Núria Social és un dels punts on podeu fer-ho ja a partir de ja aquest divendres, que ja han arrencat la programació. Marta Riera, gràcies per comentar-la amb nosaltres. I rematem a tothom que ha seguit aquesta entrevista a la pàgina web del Núria, sobretot per entrades i aquestes que potser seran tan buscades de tots els artistes que hem comentat amb tu. Gràcies, Marta. Correcte, gràcies per convidar-nos. Que vagi bé. Adéu.